La situació de confinament que estem vivint realment ens ha agafat a tots per sorpresa, també a les escoles del nostre país, perquè en unes hores van tenir que, o van saber, vaja, que tenien que tancar i que en principi tenien que tancar per 15 dies i després, evidentment, s'ha allargat. Això ha fet que tots els centres hagin tingut que improvisar una resposta per donar tasques escolars a casa als alumnes, i ha generat molta heterogeneïtat de respostes. Això és normal perquè les escoles en el nostre país són molt diverses i unes estaven molt més preparades en tecnologia que d'altres, en plataformes que ja feien servir els alumnes, i això els ha possibilitat donar una resposta en la qual moltes de les activitats que ja feien els instituts i a les escoles han pogut tenir continuïtat. Altres, malauradament, aquestes plataformes no hi eren, i per tant la resposta ha estat més escassa i a vegades inexistent fins i tot. I això preocupa, preocupa perquè pot ser una font d'incrementar les desigualtats. D'aquí que el Departament d'Educació ha tingut cura de no fer que aquestes tasques tinguin un caràcter avaluador, sinó que siguin voluntàries pràcticament, però això també ha generat respostes molt heterogènies. Hi ha com un neguit, tant de professors que es troben estressats per la pressió que els hi suposa això, com també, per una altra banda, a vegades normatives una mica contradictòries. Ara tenim clar que aquesta segona avaluació es tancarà, i es tancarà a mitjans de març, i que passada Setmana Santa, doncs, començarem la tercera avaluació, que serà segurament virtual, si no en la seva totalitat, doncs almenys en les primeres setmanes. Això farà que la tasca del professorat sigui una oportunitat també per fer propostes globalitzades. No podem estar pensant en la matèria de cadascú per cada professor, sobretot a la secundària, donar tasques específiques, perquè això genera confusió i superposa tant feines com dades de lliurament, etc, etc, sinó que sobretot a partir de la coordinació dels tutors, que poden fer un filtratge, fer projectes globalitzats, projectes que a més siguin competencials. Amb això hem d'aprofitar l'oportunitat. L'escola ja no serà com la que coneixíem abans, perquè a partir d'aquesta experiència ens faran replantejar les nostres pràctiques i també la manera d'avaluar l'alumnat. Per tant, l'avaluació també ha de ser globalitzada. Ha de ser tot l'equip docent que avaluï projectes que en aquest sentit siguin interdisciplinaris, que el professor tutor sigui l'interlocutor, gairebé únic, amb les famílies i que sobretot faci un recolzament emocional, un recolzament també a les pròpies famílies. I per tant, la feina que es faci a casa i que sigui espontània també des de les famílies s'ha d'incorporar a aquesta avaluació. El curs no es perdrà en cap circumstància, al contrari, els nostres nois i noies, els nostres nens i nenes guanyaran amb experiència, una experiència que ben segur els acompanyarà tota la vida. I el professorat també. El professorat hem de treure una lliçó de que l'escola també haurà de canviar. Vinga, ànims a tots.